Aquesta no és una crida per sumar partits polítics. És una crida a sumar homes i dones lliures que vulguin un país lliure. Aquesta no és una crida a refundar cap partit ni cap espai. És una aposta per la transversalitat, on persones de trajectòries plurals puguem confluir sense renunciar al que som. És una crida que adrecem a tota aquella gent que comparteix la necessitat d'unir estratègies i esforços, de fer-ho des de la generositat i la pluralitat, renunciant als personalismes i a les estratègies de part, per tal que la nació catalana disposi d'un moviment sobiranista d'ampli espectre i transversalitat. És una crida a favor de la unitat per constituir un moviment per la república que esdevingui el veritable punt de trobada dels actors polítics i cívics del sobiranisme. És, per tant, una crida per aglutinar tantes sensibilitats polítiques i socials com sigui possible en una eina d'acció política que pugui participar en totes i cadascuna de les cites electorals que es produiran o es produeixin fins a la plena instauració de la República. Per poder assolir aquest objectiu, aquest propòsit, emplacem aquelles persones que hi tinguin interès i vulguin participar directament en la definició d'aquestes fites a unir-se a aquesta crida, que culminarà la tardor vinent amb la celebració d'una Convenció Nacional Constituent durant la qual s'acordarà la forma i el contingut d'aquest nou espai polític. Jo desitjo a la Crida Nacional tot l'èxit, perquè en part hi anirà la sort del país dels futurs mesos, uns mesos en els quals els viurem molt intensament, uns mesos en els quals jo confio plenament en el poble de Catalunya, amb tot l'esforç, amb tots els sacrificis que caldrà fer, però què hem de fer? Què hem de fer perquè la independència és una causa justa i perquè només fent efectiva la República Catalana tindrem el futur que somiem pel nostre país i pels nostres fills. Una eina on ens volem aplegar i reunir esforços, on ens hem de poder trobar i de posar en comú tot allò que podem aportar des de tradicions molt diverses. Per tant, aquesta és una crida més com a punt de partida, no és un punt d'arribada, és un punt de partida. És un punt de partida obert i és un punt de partida generós que s'adreça absolutament a tothom. Us hi podeu sumar, ens hi podem sumar i ens podem afegir, ens podem ajuntar tots i totes a fer possible el que sabem que és un desig en una part del sobiranisme disposat a recórrer el camí que ens falta per a consolidar la república.